L'expedició de l'Ontinyent Club de Futbol, encapçalada pel cos tècnic, jugadors, president i directius, arribaven ahir a la vesprada a la plaça de l'Ajuntament per agrair a tots els aficionats el suport rebut en aquesta temporada. Els prop de 1.000 seguidors del club que van anar a mostrar el seu suport a l'Ontinyent després de l'amarga derrota de diumenge van agrair també a la plantilla de l'Ontinyent l'esforç realitzat durant tota la temporada. A l'acte es van escoltar paraules de l'alcaldessa d'Ontinyent, Lina Insa, que qualificava l'encontre de la següent manera. Que ahir no van perdre el partit, mos el van furtar. Per la seva part, el tècnic de l'Ontinyent, Antonio Aparicio, agraïa a l'afició el suport donat. Vol donar les gràcies a tots vosaltres perquè, la veritat, no ahir, sinó durant tot l'any heu estat al costat de nosaltres i heu estat tots els diumenges, tots, i més en la promoció. La veritat és que és per nosaltres, per als jugadors, per a mi, per a tot el que formem l'Ontinyent Club de Futbol, una satisfacció tindre una afició com vosaltres. Gràcies a tots i gràcies també als jugadors perquè verdaderament ho han donat tot i la injustícia del futbol, que se veia moltes vegades, una vegada més ha estat en contra de l'Ontinyent. Al final se farà justícia i l'Ontinyent estarà on estarà, però l'any que ve m'imagino que l'entitat intentarà estar el més dalt possible. Gràcies a tots, als jugadors, a vosaltres, als aficionats, a la premsa, a tots. Gràcies. El president de l'Ontinyent, emocionat també, parlava de l'afició. Primero, daros las gracias por todo el apoyo recibido por esta afición tan importante, que ya dijimos desde el primer momento que el Ontinyent sería lo que el pueblo de Ontinyent quisiera que sea. Hemos demostrado que tenemos la mejor afición y el mejor equipo de toda la segunda división B. Els jugadors de l'Ontinyent també van voler agrair a l'afició el suport donat durant tota la temporada i la promoció d'ascens. Lo único que podemos decir, toda la plantilla, que con esta gente, con esta afición, seguro que l'Ontinyent, yo estoy convencido de que, si no esta temporada, que no ha podido ser, por desgracia, por culpa ya sabemos de quién, que la temporada que viene podamos conseguir entre todos. Gracias. Jo també volia donar les gràcies a tots per apoyar-nos com ho heu fet i dir que estic molt orgullós de ser d'este poble i de tindre l'afició que tenim. Visca l'Ontinyent! Sense dubte, una vesprada emocionant que va finalitzar en abraços, aplaudiments i plors amb l'himne de l'Ontinyent de fons. Una temporada per a recordar els bons moments, però també els roïns.